tenim el grup de treball nostre, estem ara amb una cosa que es diu el Comitè de Rutes Aèries, que el que volem fer és millorar la connectivitat internacional de Barcelona amb el món. Ja ens està bé estar connectats amb Màlaga, ja està connectats amb Lyon i està connectats amb Londres, però el que volem és un Barcelona-São Paulo, un Barcelona-Shanghai, o un Barcelona-Chicago, un Barcelona-San Francisco, Los Ángeles. Això estem treballant. Per exemple, tenim Singapur-Barcelona. El següent pas és que Singapore Airlines tanca un acord amb ells perquè fem Singapur-Barcelona, São Paulo. Això estem treballant. El tema de la costa est, costa oest dels Estats Units també s'està treballant i ja hi ha acords. Mira, només pel fet d'estar enmig entre Àsia i Amèrica, en tot el mar de que va haver-hi amb tots els atemptats, Amèrica diu no permetré vols directes d'Àsia a Estats Units. Vull que pari a Europa perquè parlin una altra vegada de controls. Llavors a Europa ja me'n refio perquè són molt més exigents i hòstia, Barcelona està trobant aquí un nínxol perquè, per exemple, Pakistan Airlines, el vol Islamabad-Chicago, Islamabad-Barcelona, Barcelona-Chicago. Què vol dir això? No. Què vol dir això? Barcelona és un vol directe amb Chicago. El volcà aquest, l'Effaluja aquest, que va donar pel sac a Europa, doncs va fer que a Barcelona moltes aerolínies diguessin, ostres, els vols que anaven a aquest vol, companyies que en lloc d'anar a Espanya anaven a Anglaterra, van dir, ostres, doncs mira, anem a Barcelona per seguir donant el servei. Van provar Barcelona i alguns estan plantejant de quedar-se a Barcelona com a hub per connectar després amb els Estats Units. Doncs això és un altre posicionament que dius, Madrid té el seu nínxol que és Sud-amèrica, per exemple. I a més té una altra cosa que és que té Ibèria. Nosaltres no tenim Ibèria. Hòstia, què fas? No. Hòstia, anem a treballar amb Star Alliance, anem a treballar amb Spanair, anem a treballar amb Vueling, anem a treballar amb les altres que diuen, escolta'm, tu vols créixer? Ryanair també vindrà. Escolta'm, això no és un punt negatiu per Barcelona. Barcelona té dues terminals i en el fons el que volem és aquí que vingui gent. El turisme low cost, és cert, és un turisme diferent. Aquí hi ha un altre model que és el fet de com podem, ara s'està començant a parlar de l'ecotassa, s'està començant a parlar de segons quines coses que Una pregunta, quan tu busques un clúster d'un sector emergent, llavors dius, és concentrat tot en una sèrie d'empreses, en un espai geogràfic determinat, per què aquest espai ha de ser el 22@ i no Barcelona, per exemple? Què aporta? Tens tota la raó, és que és Barcelona. El que passa és que quan es crea el projecte es diu, escolta'm, anem a fer que... Si tu ets una empresa al final, una empresa TIC, tu mires on vulguis. Si tu dius, ostres, que a mi m'agrada estar al costat de l'Hospital del Mar o al costat de l'Hotel Vela o al costat de Colón, al World Trade Center, jo no et diré res. Fantàstic, hòstia, collonut, has vingut a Barcelona, però saps que tens uns equipaments públics o unes universitats o uns centres de recerca en un lloc determinat, que és el 22@, del qual tu et beneficiaràs. El 22@ no deixa de ser una parcel·la al servei de la ciutat i del país. És una marca i localment s'ha fet tot el desenvolupament aquí i el que volem, òbviament volem que les empreses s'instal·lin en el 22@, però clar, tu no pots obligar una empresa que estigui instal·lada, no pots obligar-la. El que sí que pots fer, el que comentava el David abans, és a qui no t'interessa no el deixaràs estar. És molt diferent, Si tu ets una empresa que a mi m'interessa estar, escolta'm, on tu vulguis, perquè ja, hòstia, el 22@ resulta que potser en preus és menys competitiu que d'altres llocs. O en preus és més, no sé, depèn del lloc que busquis. Home, si vols un business center, probablement sigui més barat un business center que no una oficina al 22@. Però si vols a igualtat de qualitat, és més econòmic 22@, que és un preu mig de 18 euros metre quadrat, que no passa potser un passeig de Gràcia. Hòstia, fas el teu joc i a mi m'interessa. Hi ha el Barcelona Activa, no? Hi ha el CIM. Sí, però Barcelona Activa és incubadora, amb el qual és un procediment diferent. El CIM ja, no? El CIM és un business center i el concepte de business center és un full equip. O sigui, tu el que estàs llogant no és un metre quadrat d'oficines i que n'estàs tenint. La teva oficina, la teva centraleta, les teves sales de conferències, la teva adreça electrònica, la teva adreça física, tots uns serveis, diguéssim, centralitzats. I llavors, en el business center, llavors et cobra uns serveis, en el seu preu, si analitzes preu per metre quadrat és més car. Si analitzes preu per servei rebut, està molt bé. 5 per exemple.